Benvinguts a Gent de la Mà. Avui en Pedro Carbonell assistirà a una trobada de surfcàsting del Club de Pesca Serrans de Manacor. Avi, el lot! Però és que te piquen aquí, eh? Sí, ara m'han pitjat. M'han sigut gros. No t'ho diré, quan estic aquí. Viuran moments divertits en bona companyia. Aquest carrito que dus, he vist que du un motor. A veure, no te fugi, eh? Perquè si te fugi... No. I faran captures de diferents espècies. Què vols? Però és quin marbre, això? Punyetes, quin peix? Això és un retxo, no, Álvaro? Sí, un retxo. En Manolo Barahona sortirà a fer pesca professional de pop amb nanses amb espuetes. Ué, pillant d'un. I d'una mida guapa. Ella, tomeu, ja vingui. Així mateix. Que bé. Com anem? El bou. Aprendrem dades curioses del pop de les nostres costes. És un animal molt especial. Allà on passa la boca, passa ell. És un dels pocs animals que té la sang blava. I acabarem cuinant pop en ceba. Lota, el sentiu, Sí, ja el sentim, ja. Nan Alonso practicarà apnea en escaló del monjo. Muy bien, cógete la olla y respira. Hemos estado muy... Está bien, hemos ido a unos 6 metros. Pot baixar més del doble de lo que has baixat. Coneixerà els secrets d'aquesta disciplina. Al subir, permito que l'aire salga. Sí. Y automáticamente, y con potencia, lo meto dentro. I gaudirà de ses immersions. També aprendrem a cuinar lluç amb salsa verda. I veurem com se protegeixen ses platges de cara a l'hivern. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada sa costa, no ho dubteu, sou gent de la mà. Avui he vengut fins a Manacor a conèixer en Sebastià Amé, que fa més de 50 anys va fundar el Club de Pesca dels Serrans. A més, avui faran una competició de pesca de surfcàsting a la Badia de Palma. I anem a veure ben què mos conten. Quina tropa! Fots seure, Sebastià. Set de taula. En Sebastià, president, més de 25 anys. Sí, senyor. En Pedro, l'actual president. En Toni també ha estat president, estic rodat de president avui. I en Jordi, tu no has estat president encara. Encara no. Ja te tocarà. Sebastià, m'han dit que tu vas ser socio fundador del Club de Serrans, fa més de 50 anys. De molt, però molt de 50 anys. Hi havia un bar a Manacor, que se deia San Americano. Sí. I anàvem a la major i vells. I un dia em van cridar jo, perquè nosaltres teníem una tenda i veníem coses de pesquer, a veure si volíem fundar un club. I jo hi vaig anar i dic, ho poden provar, i així fundàrem els Serrans. L'any 64 fundàrem el club. Jo em vaig casar, l'any 64. I l'any 65 em vaig fundar. Les portes se'n recorden, perquè se l'any casar. Si no, se'n recordaria. Concurs, no em portava a fer les xepes, no ni programes. Demà hi ha concurs. I tal puesto. Tu vas ser més de 25 anys president, i això és president actual, no és així? Exacte. Bon president, no? Molt bo. Jo tot el que sé, el que faig, és perquè ho han deixat fet d'antes, vull dir... No ha de fer més que continuar, sóc bo. Jo només continuo, sóc bo, i és molt difícil, perquè de cada vegada mos trobem amb una cosa, i és així de clar. Pesquer, jo a l'escola, tenc els lots, i he intentat fomentar. A l'hora d'anar a pesquer, els pares venen i me diuen, Pedro, a ni quina hora t'han de dur? Perdoneu. Heu de venir amb ells i m'heu d'ajudar. Claro. Jo no puc fer de teta. Claro. I, ui, ah, nosaltres, però nosaltres no en sabem, això és padrí, i la cosa s'està perdent bastant. Intentarem, i sempre ho intentem i ho lluitam, però de ser 100 i pico de socis que eren, ara són 40. Què és el que farem avui? Anirem a pastear serenal, mabres, calte reig, calte horadeta si donem un pollet de sort, i calte sart. I Jordi, podem anar per feina? Au, venga, sus. Ja som a la Playa de Palma i tota la tropa de serrans que mos venen darrere. Això va començar. Com funciona això? Ara mos anirem tot amb el nostre puesto. A les 6 començarem a pescar i llavors fins a les 10. I d'això comencen lots. Ara va de bo. Anem. Som en Esport del Codí i he quedat amb els poetes una família de pescadors de quasi 300 anys.
són els únics com a professional que pesquen el pop en nanses. Serà la primera vegada que gent de la mà podrà veure com se pesca. I després, en tornar, cuinarem pop en ceba. Bon dia, poetes. Com bon anem? Bon dia, bon dia. Va bé. Va bé. Ja puc començar a pujar, Manolo? Sí, va. No? A l'acte no caure, Manolo. Perquè no el saben. No el saben, no. Oh, i la barca és ben ampla, eh? Va, bon nen, eh? Tindrem puesto, tindrem puesto. Que se'n nansa de bo de menester puesto. Home, sí. Fa un poc d'un volum, ara anirem fent. Molt bé. Joan, no t'ho costipes mai? Qualque vegada, clar, que no? Que bon nen, mira com anant nosaltres i mi ton pare. Digues que la mateixa mà no tenen fred. Sí, es fornés. O no tenen coneixement, perquè a Mallorca diuen que si no té coneixement no té fred, no? Què dius? Que és molt tan fora, la pesquera. No, és aquí a prop. És a prop? 5 o 6 minutets, deixi-la. I això de professionalment, la pesca del pop, així nanses, de quan va començar això? Fa molt bé. Nosaltres vam començar... Com a professional, pap. Home, sempre he fet de professional, ja. Jo ho feia d'haver 15 anys que vaig pescar amb el pop. Però sempre has pescat el pop, també. No. Ah. Jo sempre he començat en xarxa. Hippies, llagostes, la temporada del pop, octubre, novembre i desembre. Saps què has de fer? I ara venen totes les 40 nances una darrere l'altra. I farem aquest què has de fer? I vas traient, i vas tirant, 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 fins als 40 i fins, el que em té de quilades. Ja en tenim una. Uep, ja en d'un. I d'una mida guapa, eh? Bueno, això és una mida sa petita, t'han de dir que sa. Està molt bé, Som en Esport d'Andratx. Avui sortirem a fer apnea. Són immersions a pulmó i és la manera més natural de fer submarinisme. Ens acompanyaran un grup d'instructors que ens mostraran com fan un entrenament. Bon dia a tots, com esteu? Buenos días. Molt bé, Anna. Molt bé. Com va això? Va bé. Quin pla teniu preparat? Bueno, mira, la primera part de la sortida de la mà pues, serà un poc que fer unes pràctiques, perquè aprenguis a ballar relaxada, amb una bona tècnica de desplaçament. Després recollirem la boia i el cap d'entrenament i anirem a disfrutar un poquet ja els nostres fons marins, segurament s'hi troben saigoneta, lluminosa i disfrutant un poquet de fent-ne. Com és un entrenament vostre? Què farem avui? Bueno, los entrenamientos en el mar normalmente lo que vamos a empezar haciendo es aprender a estar en lo que es la boya, en el cabo, tanto a preparar la apnea, ventilando, reposando, sabiendo estar en el agua, como a iniciar el movimiento hacia lo que es la profundidad. Lo que vamos a hacer es un pequeño calentamiento antes para acondicionar el cuerpo, para despertar la apnea, incluso para sentirnos en el agua de forma confortable. No vamos a bajar a lo loco porque estoy a gusto al fondo, sino que vamos a hacerlo progresivamente. I jo ja estic gesta, què fa impartim? Nosaltres també, les barques també, i la mà pareix que també acompanya. Així que anem fent una volta fins aquí endemà. Vinga, anem. Quants anys fa que practicau aquest esport? Bueno, jo personalment va començar practicant perxa submarina, que és un esport que se practica a través de l'apnea, en els 9 anys. De la mà de mon pare, que era aficionat també a la pesca submarina. I després ja el que és l'apnea en si, de competició i formació com a instructor, vaig començar en els 30 anys. Ara començarem a muntar les canyes, prepararem quatre peus, sí. Esquerem i en salut s'estirarem. Bueno, veig que tens una canya ja mitja muntada. Són unes canyes a posta per tirar en fora, són híbrides, 4 metres 20, 4 metres i mig, un carret amb un filet molt prim, i els pèvets el més sofisticat possible, a veure si n'en llenant qualcun. Perquè els peixos no ho vegin. Perquè els peixos no ho vegin. I el munteu i m'ho vas mostrant com ho fas. Ara mateix. Són unes canyes amb una puntereta molt primeta, sí. Perquè mos detectin bastant bé la pillada. Puntera híbrida, més dura, però molt marxadora. Híbrida vol dir que té... Això és massís. És massís i la punta també. La puntera també. Acció punta vol dir que tens acció a la punta.
N'hi ha que són acció parabòlica i se doblega tota la canya, però aquestes, veus que només se doblega la punta, i això el que fa és que notes més la picada. I com que aquí el nostre amic Jordi intentarà pescar peixos el més grossos possible, i també engafarà de petits, el que se mourà és la punteta. Som carreters de bobina cònica, perquè normalment el que necessitem és treure bastant de metres. Procurem llançar el més en fora possible per mirar si... Perquè diuen que els peixos més grossos estan més en fora. Enxufo el peu aquí, i això se diu la cova de rata. És un fil que aquí cap amb un 57 de diàmetre. Sí, més gruixat. I a dins el carrete entra amb un 16. El més prim. Entonces, a l'hora de tirar, és més fàcil. Quan lances, lances més en fora. Té menys grossament. Perquè el fil prim fa menys resistència. Exacte. I si te piqui un peri gordo, es passa pena. Fins que no t'entri el 50 dins la bobina. Fins que no està damunt serena, passa pena. Perquè un 16 es va de rompre. Es va de rompre, es va de rompre. Un 0,16, imagina, un 0,16. No seria el primer. Molt prim. No seria el primer que mos ha fuit per mort d'això. I la vengui. I ara muntes els peus, no? Ara prepararem. Això és per col·lotjar els peus. Què vols per estirar andàmio? Així hi posaràs sesca i és or major, no? Tot el llamà, almenys, per tenir-ho un poc llamà. Tens aquí una mesura per mesurar els peixos, no? Sí, sí, tenim unes mides. Veig que té com unes entalladures, i penjarà un quant de peus, el color del plom, té res que veure, no hi creus? Té dies. Té dies. O sigui, quan pitgen tot va bé. Això és un peu de 2 anys. Podem pestear amb un màxim de 3. Molt bé. Tots aquests peus els fas tu? Sí, jo m'agrada fer el bot. Jo n'hi ha que els compren, però jo soc molt maniós amb aquestes coses. De vegades m'ho van bé i de vegades no m'hi van tant. Aquest plom, ara li dona el llum i queda fluorescent. Queda fluorescent. Després passa per dins serena, veu aquell que fa fluorescent dins serena i passa per menjar. I troba sèsquia i piquen. Quin tipus d'esquia és això? Això se diu llombriu. Això és un tubo que està fora per dos costats. Sí. Ho fas córrer. Ho faig córrer a través del fil. I t'aquí tot el cuc sense allà dins. Bueno, no importarà posar-li sense, perquè aquesta llombriu és grosseta. I un tros així ja basta. En principi, sí. I amb això intentaràs pescar quin peix? L'idea, normalment, solen ja fa mabres. Pot entrar una horadeta, un reig, inclús qualque certet. I n'hi ha 40 peus aquí, esquiats, a fi de quan treguis la canya, només va de canviar els peus, no depèn de temps. Tot això és qüestió de velocitat. És que més via fa, normalment, més peste. Quan donin els sus, començarem. T'has preparat? Estic a tope. Perquè tu tens avantatge que jo donés la bocina i d'altres encara no han de agafar la canya. Seré primer de tots. Avi, el dots! Això vol dir que comença. Sus. Sus. Bé, m'ho llevarem de darrere. Que no mos han d'enginxar per una hora, ja. Bueno, Jordi, vaig a veure bé amb els altres que pesquen. Va bé, Pedro, que vagi bé. Allà, qualcú. Allà, qualcú. Allà, qualcú. A men, quin peix vendrà aquí. A men, quin peix és. No sé si ho veurem. Te'l arrossegau per terra, no? Sí. Dos. Dos. No, aquest darrer és guapo. Què vols per això? Quin mabre més guapo. És un peix ben guapo, això. Fa la mida de sobre. Aquest ja és un bon mabre, eh? Aquest l'haurem de mullar, idò. Està vivo, ja me soltaré. Me torcaré les mans amb aquest pedaç que teniu aquí. Sí. I me n'anirem a veure els altres. Molt bé. Uah, pillant d'un. I d'una mida guapa, eh? I ara com el mates? Es pot ser sent nerviós, entre allà on acaben les cames... Ah, i els ulls, i els ulls. I si fos un bou, li claves aquí davant i ja està. I aquest animal ja està mort. Molt bé, perfecte. I ara, en som a temps treure, ja ha de ser escalat, això, no? No, ara hem acabat de treure, calarem. Aquí ha fuit, el pop. Ha fuit? Fuit, aquest. I per on? Ai, s'escapen, peix. Què dius? S'ha menjat, els crans i tot aquí, tot s'ha menjat. Per on se poden fugir? El pop és un animal que... L'única part forta que té en el seu cos és la boca, que és un bec tipus lloro. Un bec, sí, sí. O sigui que si el bec passa, ell passa. Allà te poden obrir, o poden fer-se per aquí, de vegades... O si està molt obert. O te foraden. Sí, sí. És normal, que et forat tan gros. Home, arriba un moment que se deforma. Això llavors, quan acaba la temporada, ho tornem a arreglar i tornem a reparar. Tot té el seu manteniment. El pop és un dels animals més llets que hi ha a la mar. No ho perdíeu. Ah, i una cosa. El pop, que és mascle i femella o és hermafrodita? És mascle i femella. Se diu
pulpo común, pulpo mediterrani, otro pulpo vulgaris. A 290 especies de pulpo catalogado. ¿Qué dius? Menos manco, siempre entremos de nuevas. Y el nuestro té mascle y femella. Té mascle y femella. I a part hi ha diferència, després us ensenyaré la diferència. Tu m'ho mostres com és el mascle i la femella. Sí, sí, por supuesto. Una altra. Una altra. Uep, se'ls anima. Uep, ara en ve una altra, no, i en du. No, ara això és el pop. Sí. Sí. Què te pareix? Molt bé. Això del pop, de matar-lo així, és un bon assumpte perquè... El pop, que ho farien per totes les cobertes del barc, o no? I de ment pateix, no? Quantes hores podia estar un pop així? Això depèn de les condicions climatològiques. Sí. Si fa fresqueta, aguanta més. Claro. Si fa calor, aguanta menys i pateix més també l'animal. Això és una manera que l'animal no pateixi. O sigui, que d'aquells farem un popot en sabó avui en arribar, no? Exacte. Pots fer el que vulguis en sabó. Sebastià, quin és l'habitat de... Des pop aquí dins la bahia, perquè n'hi ha molt de pop aquí dins. Sí, és després dels que hi ha més pops. Sí, sí, sí. Aquí se crien per dins algues pops. Per dins? Salga, claro. Sí, fan els ous i llavors per Sant Pere, per juny, comencen a venir els petitons. I van cresquent aquí de dins, perquè aquí de dins hi ha molt de peix. Hi ha molt de crenquets, que l'ho sé, hi ha gamba... Ara imagineu com no ha de ser bo el pop. Aquí mengen crenquets i gambes i tot. És que la mà, quan ponen de reou, se mou, instantàniament. Se sipi, també. I el pop? Quan ponen de reou, la femella, no se mor. No se mor. La femella guarda els pops. Ahà. O sigui, guarda els ous. Guarda els ous. Ella està guardant els ous. I en el sifon, el tafanet. Sí. I allà on està posat, sigui una cova o sigui un forat, fa guàrdia, perquè ningú s'es demengi. Ahà. Pot estar un poc de setmanes, un mes, sense menjar. En què tu li donis menjar, no menjarà. Viu pels ous. És un animal que mor pel seu fill. Mor pels fills. Què fas així, Joan? I amb on vas? Ara, tenc calor. No, hombre. Has de prendre un bany, ara. Idò. Vull fer un vídeo de com és el fom de la mà allà on hi ha el pop, allà on fem feina, i volen ser com que poden conquenar-se. Aquesta alga que se vol, no és Posidònia, això, no? No, no és Posidònia. Nosaltres li deim gram, en aquesta alga. Gram? Gram, nosaltres li deim això. I ja te tires? Au, saigo. T'ha llevat el mòbil de dins la butxaca? Sí? Però si l'has fet pic. Au, idò. Xup-xup. Què tal, Joan? Està freda? Està boníssima. Està boníssima. Ui, està gelat per dalt. N'hi havia ja de pop a dins de nances. Sí, n'hi havia un. Com que avui tot va de pop, la dona ens ha preparat una coca de trop pop. La dona ha preparat aquesta conya. Idò, si és bona et seva, si et serà que he estat jo. No, fa bona pinta això, venga, venga, però en com s'ha fet allà, no? Idò, sí. Au, venga, patró. Avant. Ja n'hi ha tingut. A l'ataque. Au. Salut. Els poetes, nou. Ben personalitat, molt bona. Salut. Que no siguis de res. Salut. Poetes. Bueno, Anna, ja hem arribat a la zona per la pràctica del neu. Això és la zona d'aquí a la Forneix, que és l'Oder Monjo, una era molt verge, molt guapa. I res, les condicions de la mà són ideals per practicar el neu. Sí, bon dia. I de... bé, ara muntarem la vora, penjarem el cap, tenim un fondo d'uns 35 metres, i res, tu faràs les pràctiques per disfrutar. Ja veurem quina profunditat assolim, això és una cosa secundària. Joan, què és el que fas? Què estàs preparant? Bueno, ara estem preparant el que li anomenem el camp d'entrenament, o de pràctiques, no? Aquí ara mullarem la plomada, el primer de tot,
I quedarà penjant uns 2 metres del fons, perquè mos tensi el cap, que serà la teva guia, perquè fa una bona posició de verticalitat, per seguir la línia. És a dir, és una eina molt útil per tecnificar. Joan, i en profunditat, quin és el rècord mundial? Sense aletes, és a dir, emprant l'estil braça i cap tipus de vialeta o monoleta, el rècord mundial està a 102 metres de profunditat. 102 metres sense aletes, sense res. 102 metres de profunditat. I ja, en aquest cas seria monoleta, està a 129 metres. Caterina, quant de temps fa que practiques apnea? Bueno, empezado en abril, empezado a pasar por un curso con sí. Apnea Balear, sí. Con Joan y a mí, sí. Y desde entonces, como me apasionó y me gustó, empecé a entrenar con ellos en el mar y también, también cuando salimos a hacer unas excursiones, pues también salí con ellos. Caterina, ¿dónde es? Yo soy checa, de la República Checa. ¿Y cuánto hace que vives aquí? Bueno, ya son 10 años que estoy en Mallorca, sí, sí. ¿Y por qué vas a decidir hacer curso de apnea? Bueno, yo tenía unos amigos que hicieron apnea y me apasionó la respiración y lo quería probar. Sí. Como soy profesora de yoga, me apasionó y quería probar si también me iría bien. Sí. También como me gusta el mar, me encanta el deporte, me encanta Mallorca, sí. Y sí que ha ido bien. Hay varias cosas en cuanto a seguridad que siempre tenemos que tener en cuenta. Para circular por el agua y en un entreno específico de apnea, un aprendizaje es que vayas con alguien o de tu mismo nivel o un poco superior para estar equilibrados y en cualquier caso de que pasara algo, tú ser capaz de rescatarle, él ser capaz de rescatar. En cuanto a lo que sería esa seguridad para apneístas avanzados o d'alt nivell, anant siempre conectados a lo que es el cap de prácticas, ¿no? Això és molt senzill, el mosquetó gros el passam pel cap de pràctiques i aquest mosquetó petit el duim unit en aquesta anella. I se mos podria auxiliar o bé remuntant-nos directament el nostre companyero o estirant el cap des de dalt. En el cas que nosaltres tinguéssim una pollada apurada, estirant aquesta llengüeta, cinturon s'obri, el mos alliberam, guanyem molta flotabilitat i aleshores és molt més fàcil. En el món de l'apnea el material és completament diferent en el que s'emplea per bussejar amb botelles, no? Ja que el sistema de busseig és diferent. Nosaltres necessitem uns trajes, per exemple, parlant dels trajes, que tinguin elasticitat, que puguin realitzar moviments aquàtics en el mínim de gast energètic possible. Vinga, vamos, vamos. Som a Palma i anem a veure com es prepara un lluç amb salsa verda. Aquest plat de lluç amb salsa verda du els següents ingredients. Un llucet, que ha llevat la coa i ha llevat el cap per fer un fumet. Unes patates amb un bullet fet. Unes escopinyes, que fa una hora i mitja que estan rebenjades amb aigua o sal perquè mollin la seva arena. Una sabata teada, 2 ales laminats, 2 cucharades de farina, un bon grapat de jovevert teat i un parell de xítxols. Un tassonet de vi blanc, sec, sempre, i també du fumat de peix. I ara anem per feina, un foc mitjà, un bon raig d'oli d'oliva de solla, que és el millor, i si és de tafona verge, molt millor. Ara el que farem, el primer de tot, serà daurar les làmines d'all, però que se notin dins la greixonera. Quan comença a coir color, molt lleuger, hi tirarem la ceba. El foc ha d'estar fluixet, perquè només volem potxar. Això és el lluç a la basca. És un plat molt bo de fer, que sol agradar a tothom, inclús en aquells que no els agrada el peix amb espines, és molt bo de fer, perquè només té una espina central i un parell d'espinetes just rodant la pell. Per tant, els nins, els predins, les predines, la gent que no li agrada el peix d'espina, el lluç és un peix molt bo de menjar. Quan la ceba ja està potxadeta, això vol dir que comença a transparentar, podem coir la farina. Més o manco, per aquesta mesura, jo he posat 2 cucharades de farina. Pentura amb 1½ bastarà. I ja està. Aquesta miqueta de farina ho posam per ajudar a espessir la salsa. Ja està.
I ara, en aquest moment, tirarem tot el vi blanc. Això és vi blanc sec, que més o manco són uns 200 grans, i el tiram. Aquest vi blanc, sec sempre, ajudarà a donar consistència en aquesta salsa. I a part, aromatitza el que és la salseta. En aquest punt, hi tirarem el fumet de peix. La quantitat anirà determinada pel número de comensals i per lo que vulguem que mos quedi de salseta. Aquest brou de peix du el capet que han comprat des Lluç, la coa, una pastanaga ve de aquí a redola per la gelera, un bocí de porro i dues fulles de llorer. Aquest plat el me va ensenyar la Predina. La Predina Gala de Solla. I la veritat és que mos agrada a tots. Supos que ve del País Basc, perquè els pescadors que pescaven feien una picadeta de jugo verd, un pot de farina, un fumet, i ja tenien el plat dins la barca. Però l'hem assumit tots i l'hem fet nostre, i mos encanta. Això ja el set és bullet, i està la mar de bé, i ara podem tirar el jugo verd i els xítxols. El jugo verd hi ha gent que el talla molt petitó, però a nosaltres mos agrada trobar les fulletes, que se noti. Bueno, ara que ha alçat el bull, ara és el moment de tirar-li les patates. Aquestes patates els hem fet un bullet ja xapades per ajudar a fer la cocció. Els anem repartint una mica, salarem el lluç, un poquet de prebabó per les dues bandes i ja el podem afegir. A partir que el peix toca la greixonera, ja no hi ha cueres, perquè si no el desfaran tot. I a partir d'ara, només remenem així. Ara, quan acabem de posar el peixet, basta 3 minuts i quan el voltem, hi posarem les copinyes. 3 minuts més tapat i ja està. Ara veus, el redol de fora està blanquinós. Això vol dir que ja el podem girar, perquè el peixet és delicat, i voltem les teades. I quan estan voltades, és el moment de tirar-hi les copinyes i tapar. Les copinyes han estat una hora i mitja amb aigua o sal per treure l'arena. Els repartim una micona. Després de 3 o 4 minutets, veus, les copinyetes ja estan obertes. Aturam i s'ha acabat. I ara ja se pot emplatar. Un bocí de lluç, un altre bocinet de lluç, dues rodanxes de lluç sol de ser una ració, quatre patatetes, dues copinyes. I ja tenim emplatat i aquest és el resultat. Bon profit! Vaig a veure el pescador que té el puesto número 1. Com estàs? Va bé. Va bé? Sí. I millora? Poco a poco, però de momento de pescado nada, ¿eh? Nada, no? A tu t'ha tocat el número 1? Sí. O sigui, ara d'aquí cap allà estan repartits... Cada 30 metres hi ha otro. Hi ha un pescador. Tienen dos. Tienen dos, pero igual no dan la talla, ¿no? No, ninguno de los dos. Ninguno de los dos. Bueno, pues entonces... Ninguno de los dos dan la talla. Esto lo soltamos, ¿no? Sí, sí. El año que viene... Serán más grandes. Dios dirá, pero este año se salva. De este momento año se han salvado. La luz al final del túnel. Este no vea lo que va a contar por ahí, ¿eh? Que no venga ninguno por aquí. Y de tú me ha llamado la atención una cosa, y es que qué carrito que dus, he visto que du un motor. Es que cuando uno está un poco fastidiete, pues tiene que buscarse las mil y una. Y eso por dins l'arena también funciona. Ha venido desde allí tranquilamente. Si veis aquí el motor de una batería, de un motor de un carrito de golf. Y de aquí un interruptor. Mando, que le das más o menos y corre más o menos. A ver, no te fuyes, porque si te fuyes... No. I doncs aniré a veure l'altre concursant. Muy bien. I que vagi bé, que hagi sort. Esperemos. Ah, i doncs. Para eso estamos. Anem a veure l'altre. Com va això? Va bé? Sí, va bé. Què has pescat? Quina onda diferent. Punyetes, quin peix. Això és un retxo, no, Bàrbara? Sí, un retxo. Mireu quin peix. Això és com un escorball, però d'arena. N'hi ha molts que el confonen amb la corvina, que se fa per l'estret de Gibraltar i per la part de l'Atlàntic, de la part de Marroc. Que no té res a veure, això és una altra espècie. Aquest jo tinc entès que per la part de Pollença i el Cudi s'han arribat a agafar qualcun de 7 i 8 quilos fa molt d'anys. I diuen que per menjar és exquisit. Muy bueno, sí. Molt bo, molt bo. Sí. Ho he sentit a contar. Què vols pareix, quin peix més guapo, preciós. I de molt bé, enhorabona. M'han dit que aquest que ve ara és molt possible que siguis campió. Com estem? Hola. Va bé o no va bé? Va bé.
Ja en dus un quant, m'han dit també, no? Però 5 peixos ja. 5, ja en dut. De moment, però, si va bé. De moment, però, és que va bé. Sí, no, perquè fa una hora que ha començat. Però en què fa més, te crec? Se'n poden llevar I més tard s'agafen més grossos o...? Bueno, segons, també depèn molt. Depèn molt. Ja de canviar peus, són peus diferents. Sí, sí, sí. Passar més llarg. També he vist que tires... T'has d'adaptar. També he vist que tires plans a xicanya d'una manera un poc... Sí, és mitja volta. El dos heu, però no... Tira més en fora, així. Bueno, fan menys esforç, amb menys esforç, li donen més en fora. Més en fora. I tu ets l'actual campió de Balears de surfcasting, ara. De surfcasting. Aposta, m'han dit que segurament guanyaries tu. No, bueno. No deixen guanyar. Deixen guanyar. No, són molt grossos. Bueno, quan són 5. Són 5, a més mida. De moment, el canvi vas primer. Sí, la darrera prova, em vaig fer 50. 40 així de mida? No, em van entrar 25. Bueno. S'altres se mollen. Ah! Què ha estat? Aquí hi havia pell per haver romput. Hi havia pell i s'ha romput? Sí. Ah! S'ha espanyat. S'ha romput el peu. El pont. S'ha romput el pont. M'ha romput el pont. Quan això el fiu prim són 14. 14? Per arribar un poc més enfora. I ara què has de fer? De qui ve la bobina? Aquí em veus la bobina tot d'una. Mireu si va preparat. Tot això són bobines de carreter. Que envies la bobina, poses un peu nou i ja està preparat. Què vols per això? Pescadors de competició. Sí, si no ho has preparat... Pescadors de carreres són això. No, no hi ha que... No has de canviar res. Hi ha que anar per feina, fer via. La gent ja sempre no, està... No podem perdre temps. No. La competició té això. I ara li poses un peu d'aquest que t'hem preparat, amb bosque i tot ja. Efectuarem la mitja volta per tirar un poc més enfora. Jo me quedaré aquí, que no m'has de pescar jo. Què vols pareix aquesta tècnica? Això és com una catapulta. Sí, un latigazo. Si jo ho fes, segur que tiraria per allà. No. Fa de cruria se canya qualcú. Si no en saben, no ho han de no han de fer. Té molt de perill. Sí. Ah, el campionat també, de càstig. D'això, de lançant fora. Sí. També tens el rècord. També. Quant de metres? 170. I tots lancen igual. Tot. Se canya no. Se canya dos per dur la teua. Ja, podus la seva canya, el seu carrete. Però el fil ha de ser un 40. El fil ha de ser mínim un 40. Pues està curiós, això. No sabia ni que existís. Ja ho tenia fins fa dos anys, 170 metres, i el companyero, que també... En Xavi Gallardo sí. Té el rècord actual de 172. 172, estava guanyant 2 metres. Això per arribar a aquesta distància. S'hi han d'aferrar. S'hi han d'aferrar i... I ha que tenir tants, la tècnica molt ben depurada. Sí. No, no tens força. Si tenia força, arribaria més en força. Però... Però tens no tècnica depurada. No molt bé, idò, vinga, anem a continuar i anem a veure nosaltres. Perfecte. Vinga, au, idò. Vinga, ara, sort. Vale. Això de girar el disc a calota? Això hi ha que ho fa. Si no tens un guinevet, pues, ho has de fer així, però vamos. Si tens un guinevet, no fa falta. A part que és pop... Tu ja faràs cul, ja ho veuràs. És un animal molt noble, realment, perquè... Sí, sí, però no li posis el dit a el veig. Ja no vamos a cap mai. Que si te guianxa... Una sip i un calamar... Sí, el primer ja, ja està. Ja estigui la clavada feta. Però ell no sé per què, no... No me vol mossegar. És un animal molt especial. Allà on passa la boca, passa ell. Ahà. O sigui, tot se't pot estirar, se pot doblegar... Sí, sí, sí. De qualsevol manera. Mentre la boca hi passi, que l'ho rígid, sí. Ell passa. Sí, ja t'apareix. És un grup d'animals que té la sang blava. Sang blava, sí. Això és perquè ells tenen... No tenen hemoglobina, tenen hemofiacina. Que en vez de tenir ferro, tenen coure. Ella, tomeu, ja vingui. Així mateix. Que bé. Com anant? El vols. Però d'una sip i un calamar ja l'havia mossegat. Sí, ja ho sé, ja. Me n'han pillat molt. Joan, tu abans m'has dit que també pescaves altres ormejos. Sí, exacte. Què fas? Què pesques? Xarxa. I el poc només ho pesques i d'oi tres mesos, no? Sí. Octubre, novembre i desembre. Sí. L'any passat van començar dia 1. Dia 1 de novembre. I han començat dia 15. A part, té estadístiques fetes que es pot engreixar aviat. Més o menys engreixa un quilo per mes, de mitja. Figura't. Això en cautivitat. Sí, sí, sí. O sigui que, en plan salvatge, igual engreixem més aviat. Ara veuràs com a mossega. Ah, amiga! Aquí això no és el mateix. Ara veuràs com a mossega. Que la veus a Sosipi. Ja veu aquí la boca, que m'ha enganxat. Serà punyetera.
Ah, la tires? Només pescant pop. Com és que jo he reparat que només ve un pop? Només en llafa un que ha de nansa. No, de vegades n'hi entren dos. Ah, sí? Sí, perquè el pop és un animal pues, que li agrada menjar pop, també. Sí, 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 sí. O sigui i... que potser n'entra un altre per menjar xasquear. Ahà, i quina esperança de vida té? El pop que tenim aquí, sobretot pels bulgaris, pues... l'esperança de vida que té és d'un any o dos anys. El pop més gros, o dels més grossos que s'han registrat, el pop de l'Atlàntic, que s'agafa als Estats Units, ha d'haver 60-70 quilos. I ho crec, ho crec. Popo gigante. Sí, sí, sí. Llavors també n'hi ha de molt petits, i són els més venenosos, que són pop molt petits, i cap pensar mal que tenen ells de color blau. Ara, Joan, hem acabat aquest cafè. Què fas? Ja t'han encolat tot d'una. I ja no, si no, no hi cabríem. Vale, i ja hem acabat. Has de treure més? No, has de treure dues línies més. Com és que hem fet ara? Sí, exacte. Ui, on donem una popada, i doi? Men, si et veurem. Jo ja em pensava que ja acabàvem la feina. Com és el que veurem, per dinar? Bé. Oi, Sebastià, ja tots aquí. Ja això m'agrada, que m'engospis. Sí, sí, perquè... Què fan ara aquesta gent? Ara que tornen a mullar. Tornen a cavall, doi? Van a cavall, mullen amb aquest. I ha cavat amb una altra direcció o no, mullant per la mateixa. Què han agafat, 10 o 12? No, més de 20, què dius? No, que sí? Que sí? I doi m'ha dit mentides. I clar que te n'ha dit de mentides. Sempre mentiu. Sí. A veure, aquesta tradició vostra de pescadors que dura des de fa quasi 300 anys, el quota. Sí, sí, sí. Aquí els més antics que hi ha de pescadors són i és la mateixa rama, els poetes i els gasperons. Perquè això de poeta ve d'estar tarabuela de mon pare. Tres generacions? Més. Són més de 300 anys. Són més de 300 anys. Mira, per Sant Pere, jo duc la bandera ara. Sí, sí. L'ha duit a mon pare. Mon pare. L'ha duit el meu padrí. El teu padrí. L'ha duit... El teu repadrí. Un tio meu. Ah, un tio teu. Espera't, un tio meu. Llavors un altre tio meu. I la bandera té 400 i pico d'anys. Ja. I la tenc jo, la bandera. Què vol dir, potes? És per dir... Està tarabuelo de mon pare. De ton pare? Era polissó. Hi havia un forn i la gent anava al forn a comprar les femelles i els putos els mirava. Ahà. I els altres deien, cap on deu aquest puta? No tenia una bona pua. Aquest puta té una bona pua i d'aquí va quedar pua. Puta. I ara ja com pua. Que era femeller? Sí, tots. Tots? Tots. Puxa, se mou molt, per mi que em venen dos ara. Què dius? Sí, ja ho veuràs. No te'n fotis d'un altre. Bé, no n'he fet encara. Ja, que dos avui. Poc una hora de venir, aquesta sí d'assa de dos. Esta es la boya con la que trabajamos para realizar cualquier tipo de entrenamiento o de aprendizaje en apnea. Siempre vamos a estar cogidos a ella y vamos a adoptar, cuando estemos preparando una apnea, una posición que sea cómoda y que no implique ningún esfuerzo. Una vez que ya te sientas preparada, vamos a hacer una ventilación que nosotros llamamos técnica. Pero bueno, el principio es básicamente una respiración bastante profunda en la que exhalaremos poco a poco todo el aire y nos llenaremos a tope. Yo te voy a poner el accesorio este para que tú sepas lo máximo a lo que quiero que bajes. Si tú no te sientes en ese momento preparado, no pasa nada. Poquito a poco te vas a dar la vuelta y subirás. O sea, a la vez que pongo esta señal para que la veas, quiero que me mires porque te va a servir de ejemplo. Fíjate en todos los detalles que puedas. Tienes que intentar hacer lo que yo he hecho. Cuando tú lo hagas, puede que te toque en un momento determinado el cuello, por ejemplo, porque te vea muy rígida y tal. No te agobies, simplemente es que te digo, hola, ponte un poquito más relajada. Vale. Cuando salgo de una apnea, tengo que tener en cuenta que mis niveles de oxígeno están muy bajos. Entonces no puedo respirar como si hubiera salido corriendo. Porque nuestro nivel de oxígeno sigue cayendo. Entonces, el ejemplo que habría que hacer es, al subir, permito que el aire salga. Y automáticamente, y con potencia, lo meto dentro. Retengo 2-3 segundos y puedo ya soltar suavemente, sin hacer fuerza, ¿eh? No, simplemente... ¿Vale? Vale. Muy bien. Venga. El tubo te lo tienes que quitar cuando ya vayas a bajar,
¡pup!, te lo quitas. Tira fuerte, que yo te oiga. Te tengo. Hay una cosa que no te ha ido muy bien y es que has ido bajando así. ¿Vale? Vamos a intentar que sea como si estuvieras escalando, ¿no? Vale. Que los pulgares vayan hacia donde tú vas. Y a la subida lo mismo. Ahora vas a hacer una bajada a la profundidad que a ti te apetezca. Sí. Vas a comenzar a bajar de forma relajada y cuando sientas que ya es suficiente o que algo te incomoda, se da la vuelta y para arriba. ¿Ella? ¿Nan cap allà? Muy bien, cógete la boya y respira. He baixat molt. Está bien, hemos ido unos 6 metros. Pots baixar més del doble de lo que has baixat realment. Ja, perquè baixes, no sé estic, baixes sense moviments bruscos, que això ja és molt, però la posició és arquejada. Sí. Tanquet, tanquet, i veuràs que te compenses millor, inclús. Bueno, esta última bajada vamos a hacerla utilizando las aletas. Una vez más, el aleteo y todo tu movimiento va a ser relajado, suave. Baja hasta que consideres oportuno. Ajá. Y, como te he dicho antes, estoy contigo aquí para cualquier cosa. Bueno. ¿Vale? Te he visto bien, no has estado nerviosa y además he visto que disfrutabas. En algún momento nos hemos mirado y hemos compartido alguna sonrisa de aquí estoy. Has llegado a bajar 14 metros, que no está nada mal para ser el primer día. Tal vegada, però has tingut qualque petit defecte hidrodinàmic, d'hidrodinàmica, perquè anaves arquejant el coll, anaves arquejant l'esquena, i és lo típic dels principiants, no?, que volen mirar on van. A s'anem, haurem d'olvidar un poquet de l'estern i viure sensacions internes. Una apnea estàtica que fan el cap i aturant el descens. I és un sistema per encalentir, diguéssim, no?, i que el cos se posi en modo apnea, que se produeixi el que s'anomena el reflejo d'immersió, efecte mamífero, en el qual en el nostre cos de forma automàtica s'activen una sèrie de modificacions que ens permeten estar més temps de baix aigua. Hem de fer una davallada profunda, a uns 30 metres, on hi ha el disc, en la modalitat free immersió, així relaxadament. Segurament l'apnea li durarà a prop de 2 minuts, perquè té molta apnea, i 30 metres no és el nostre límit, aleshores sí que aprofitarem per davallar molt relaxats a una profunditat no excessivament grossa. Jaume, què te pareix? Tal, com va? T'has tirat en fora o no? Bueno, intentam. Més o menys, no? Sí. Com va la cosa? Bé, anem fent. Un parell de maures, sí. Toc un que no fa la mida, sí. I bueno, però passant el vespre. Passant el vespre, no? Sí. He vist que només poraves un amb tu, i sí, t'altres en poren dos. Bueno, estic pescant amb un urfe, un amb cubé, sí, se diu, per a veure si surt coc un peix més gros, per poder llençar un poc més en fora. O sigui, te l'estàs jugant. Me l'estic jugant a una carta. Una carta, a tot o res. A tot o res. Jaume, fa molt de temps que pesques tu. Bueno, això ha de ser pesca molt bé de família. Nosaltres fa bastant de temps que tenim una tenda de pesca, fa 35 anys més o manco. Sí. Un pare la va fundar i jo fa 6 anys l'he llefada. Sí. Un pare va morir fa 5 anys i bé, anem lluitant. Jo me'n recordo molt de ton pare, sí. Eh? Tu sí, ho saps. Ho sé, eh? Ja, molta amistat. Ton pare era, jo érem molt amics. Sí, ja, i jo sé que aquesta pesca també li agradava molt així. Moltíssim, de et surcàsting, en barca, sí, sí, i sí, de la costa sempre. Va anar molt de campionats. I tu has continuat en sa afició, eh? Sí, la veritat que sí, m'agrada molt. Vaig a veure els altres companys, veurem en què pesca, no? D'acord. Vinga, sort. Passarà bé, gràcies. Ah, vinga. Ahora tienes que ir recogiendo la caña, a ver si pesa o no pesa. Si ves que pesa, tienes que ir poco a poco. Si pesas, que hay un pez. Si no, es porque hay un pez. ¿O tú lo has hecho tú?
Sí. Això tira, sí. Ja ho he de veure, no ho sé, jo, sense tant. Tinc que no ho veig i no ho creuré. Ara me quedaré aquí mirant. Perquè esteu aquí en família. Sí, me traigo al nieto, le viene a pescar. I t'ha agradat una vora esperdí? Montón, ¿eh? Se aficiona, ¿eh? Siempre tienes que estar lo más cerca de la orilla del agua. ¿Vas a lanzar tú? Sí. Yo voy de bobo, de eso. Mira, venga, tira. Venga. Eso se dice pescar en familia. ¿Eh? En alto, así. ¿Qué te pareix? ¿Eh? Y yo lo he visto mucho fuera, ¿eh? Lo he hecho muy bien, todo yo, ¿eh? Cierra el cabete, así. Y ahora, ahora, y ahora el pincho. Oh, el arte no te ha de caure. Es un poco grande. Molt bé. Comparada con la suya. Abres un poco el cabete, ¿eh? Y sueltas un poco de hilo. Para que quede el hilo más suave. ¿Qué pesques normalmente de peces tú? Serrans. Serrans. Rabón. Arañas. Arañas, rabons. Y un verderol. També, també pesques verderols. I vaques. Aquests estiren moltes verderols, ¿eh? T'agrada pescar veig, ¿eh? Molta. Íbamos con la barca y, sí. Y aprendí. Él me dejaba una caña, sí. Y yo empezaba a tirar con la barca. ¿Y tres peces? Y después cuando íbamos al roquet y empezaba a lanzar y así aprendí a lanzar. Choque yo. Muy bien. Más si te guanyo, que yo voy a quedar un buen poal. ¿Eh? Sí. Venga. Pero es que te piquen aquí, ¿eh? Sí, ahora me han pillat. Más si gros. ¿Y aquest es tira o no es tira? No te diré, ¿cuánto estoy allí? Soy grande, la verdad que se nota mucho, porque notas tirones y todo, pero ahora... No. ¿Cuánto usas de veres? ¿Cuánto tienes en mans? Cuando ve la luz. ¿Cuánto veo el llum? Bueno, es que no ha de fugir. Y has tirado mucho en fuera. Sí, he merendado antes de venir. Sí, ¿eh? ¿A quién no fa semilla? Sí. Saigo. Y lo mollaremos aviat, ¿eh? No, veis que has tirado en fuera. Sí, unos 130 metros más o menos. Pescábamos con una línea muy fina y... Veis que tuve tres peixos. Sí, tres mabres. ¿Te dones por contento o crees que no? Hombre... Mira, aquí hay tres peixos que van sin vida. Apuntúa y... ¿Y eso que va, por pes? Sí, eso va por pes y por media. Tiene que hacer 20. Sí. Todo que entra va por peso. Y ahora después lo pesarás y es que más pues dugui, que va en semilla. Ahí está, el que llegue más peso de cada sector, pues ganará. A tú, y pescante así, ¿quién es el primer gros que has agafat? Un reig de 1,3 kg, va ser bo. Ja, era un campeonato? Era... Sí, un campeonato, era un Baleares. Un cabal de Baleares? Sí, sí, y una farrasa, pero la farrasa ara valen, antes no valían. I de què eres guanyar, que et dius de recho? Sí, vaig anar al Campeonato d'Espanya en Barcelona. Vas anar al Campeonato d'Espanya? Sí, sub 21 era. I... Ara que ja m'he hecho mayor... I va anar bé o no? Molt distinto. Sí, diferent. Jordi, m'he quedat al·lucinat de la feinada que feis, que no aturau ni un moment. És una posta molt entretenguda, això. Normalment, és un no aturar. Treus la canya, molles el peix allí, ja fas el peu, tornes a tirar, vent, desfas el peix, tornes a treure... Però és que ha de ser una pesca avorrida no, i encara no. Mireu a gent. No, no, aquest dies... No t'ha d'anar pim-pam, pim-pam, pim-pam... Bé, mira, no, sí, sí. No, no tens gent de front ni una mica. No, jo quan he fet res, no me sobra res. Més o menys veig que la gent ha anat... Sí, ha estat un dia... Triguent el seu peixot... Hi ha un parell de mabres guapos, sí. També m'han comentat... Sí. No, la veritat, és que ha anat bastant bé. Fer dues calades ràpides, que això s'acaba. A tope. El nostre jo està a punt d'acabar. Ara en Jordi està provant de què fa... La peça grossa. Au, mira. I és vera? Dos, una cada banda. Sí, sí, de dos pots. Ah. De mi i de qui és? Que fa 1,2 kg. Té bona punteria. Ven de raça fonera. Ara en Joan m'ho explicarà i m'ho farà veure quina és el mascle i quina és la femella. Perquè ell ho coneix. Per mi m'ha dit que és la tercera cama. Ara ho veurem, man. A partir de quan comença la primera? Tenim una, eh? Aquesta banda, és l'altra banda, una, dues i tres. Exacte. Aquesta cama acaba redoneta, no acaba en punta. Ah, sí, sí, sí. Sí, sí, ara ho veig, ara ho veig. Veus? Les cames sí, acaben en punta. Sí, veus? Prima, prima, prima. I aquesta d'aquí... Què la veus? O sigui, aquesta és redoneta. Aquesta és la que deu tenir, el pito reproductor, sí. No? Exacte.
Ara sí que ja ho sabrà tothom. Es marxa, ara... introdueix separato, que sí. Serà ectocòlito. Ectocòlito. A dins el cap de la femella. I insufla l'espermatòforo. I queda embarassada. La femella sol tenir tots els tentàculos iguals, s'acaben en punta, i també el mascle. Correcte. Llavors les ventoses són més o menys, comencen de gran a petit. Solen tenir, com que ventosa que destaca... Ah, més grossotes. Per diferenciar a mascle i femella. Generalment, després, fa la seva vida de vespre, caça de vespre. Això és el xifon. El xifon és això. El que serveix per impulsar-se. Sí, sí, les cames sí. I s'impulsen el xifon. Tenen verenos, pots. Ho emplen per mossegar les seves preses. Sí. Els mosseguen i inoculen un vereno que és per paralitzar ja la seva presa. I això de culpa no teniu culpa amb altres professionals, no? El pop no té, professionalment, no té ni culpa, ni mida, ni veda. Els pops també poden posar-se el tono que vulguin, de colors i de formes. Sí, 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 sí. Les cèl·lules que tenen a la pell se diuen cromatòforos. I tu com has caçat tantes coses? El pop és un animal fantàstic i a part d'això, pues, la meva feina és fer de pescador i el mínim és aprendre coses tècniques i bàsiques de sobre les coses que pesques. En quina edat més o menys te vas podar a pescar? Jo pescar vaig podar a partir dels 13 anys. I en els 16 anys vaig podar ja fer feina de manera permanent. Professional. Sí, paper, de manera permanent tot l'any. Això és gent de la mar, de bon de veres. Joan, què dius? Mira aquest, és el més gros que hem agafat. Mira, per fer dinar. Quin popet que farem en ceba. Oh, Joan, m'ho cago en dent, quina peça, fa un parell de quilos aquest popa. Sí, això, més o menys, Joan, jo sempre ho faig estar mitja horeta, tres quarts. I quan s'acabi de moure l'aigua, el popa està bullit. I la illeta que m'ho farà, aquest pop, que fa com una gelatina, aquest suquet el podem emplear per afegir a la salseta de la ceba. Sona molt bé, sona molt sí, bé. Sí, ja veuràs, ja veuràs, no, no. Quedarà molt bé, això. Arbissa, se va frita de pop, que supos que ve ser com un frit mallorquí, però només un pop. A Menorca, el que se fa molt és pilotes de pop amb salseta domàtica. Joan, què és el que vas a fer ara? Pues ara me vaig a convertir en un sireno. Un sireno. Què t'apareix? Genial. No, mira, bueno, ara me vaig a calçar una monoleta. La sí. Monoleta, bé, és un instrument d'impulsió que intenta emular els mamífers marins. Amb una bona tècnica i un bon entrenament és més eficient que la violeta, quan ja el que cerquem és distància a la piscina o profunditat a la mà. S'ha de convertir en una extensió del nostre cos i li hem de transmetre el moviment o la tècnica del dofí amb molta fidelitat. Això és com a... com una droga, però sana. Els primers instants has de parar un pot més de la teva banda, sobretot a la part física, perquè has de vèncer la flotabilitat positiva. Però després, cap a pic, nosaltres tenim menys resistència a l'avance, ja poden ralentitzar i disminuir l'amplitud del moviment ondulatori. I després, bé, per allò se fa ser més guapa, que ets aquí de lliure, on el nostre cos ja no surt, sinó que s'enfonsa. En aquell moment, nosaltres ens relaxant completament, i simplement ens concentrem en la compensació de tímpans, i això sempre ho has d'anar fent durant els descensos, i disfrutar la pau, de la profunditat, els sentiments de plaer que te dona l'augment de pressió damunt el cos. La modalitat de la que estoy más a gusto y de la que estoy más contento es la dinámica sin aletas. Este año conseguí hacer los 125 metros. Luego, si hablamos de la estática, pues he conseguido en los mejores días 6.04, 6.02 minutos. Muy bien. Sí. Con aletas 139 metros, también en piscina. I profunditat, bueno, pues 50. I les teves marques, Joan, quines són? Bé, jo sempre m'he decantat per entrenar més de cara a la profunditat, que no marques de piscina. Sí. La piscina té 125 metres d'anella dinàmica i d'estàtica 5.20. I a la mà, pues, tenc amb pes constant 55 metres i amb immersió lliure 62 metres.
I ara què anem a fer? Pues ara que ja m'he encalentit, ara que ja en saps, sí. No? Ara que ja ets un etneista, sí. Ara anem a disfrutar de Sant Ton Submarí de Mallorca, en aquest cas de la zona d'Esquiló del Monjo. Hem arribat en el famós túnel d'Esquiló del Monjo. I bé, ara també se traqui un moment molt emocionant que consisteix en creuar la gruta. Mm-hmm. És una gruta que té uns 35 metres de llarg i una profunditat mitja de 5 metres, mm-hmm. per la qual no pot travessar qualsevol. Són 35 metres de longitud, però han de comptar 6 de davallada, 6 de pujada, i que a més no és recte, sinó que va fent com uns fixats, com unes curves, que és molt emocionant, perquè vas canviant d'escenari, no?, i és molt guapo. Però clar, som un total de més o menys un minut 10 de nena, no?, fer en preparació i relaxats i disfrutant. No passar per passar, ja, no, de lo que vas a veure. No, passar per disfrutar. Que com ha anat això? Pues muy bien, estoy muy contenta, gracias a los compañeros, que lo pondría a hacer. Como termina la temporada pasando el Montjuïc. Bueno, ¿de qué va? Sí, sí. Lo has hecho una vegada, lo has hecho dos vegades. Sí, vale. Sí. Muy bien. Estoy contenta, sí. Desafío conseguido. I doncs res, ara continuarem la rutata i anem a un lloc que sí que tu podràs assolir i que a més és molt guapo. I doncs anem a disfrutar del fons submarí, a més. Bussetjant a pulmó. És un sifó, és a dir, hem de fer una anar davallant un 3 metres, després ens desplaçarem 7 o 8 metres horitzontals i sortirem a una bòveda amb aire, molt guapa, és una bòveda allargada, i que quan mirem des de dins cap a de fora veuràs una entrada de llum que fa un blau molt guapo, un blau intens molt guapo, no? Moltes gràcies per el dia d'avui, he après moltes coses. Aquest és un esport que un lloc com Mallorca o les Illes Balears dona molt de lloc i disfrutar-lo. Adéu! Som a Platges de Muro i anem a conèixer com es protegeixen les platges de cara a l'hivern. Aquests són els captadors d'arena que instal·lam cada hivern a la platja de Muro, a zones de platja de Muro. Quan acaba la temporada, i se desmunten totes les instal·lacions de temporada, hamaques, sombrilles. Instal·lam aquests captadors per intentar evitar, a lo màxim, la pèrdua d'arena. Degut al vent i als temporals d'hivern, que no se'n vagi l'arena cap al carrer, bàsicament. Les zones susceptibles de col·locar captadors d'arena, sobretot com aquesta d'aquí, és una zona que fa com un canal i no té cap impediment, no hi ha la duna antiga, perquè és una zona semi-urbanitzada, i sortiria l'arena en el carrer. Per tant, aquestes instal·lacions el que fan és, resumint, frenar l'arena. Té un poc el vent, li fa perdre força i se deposita en terra, amb la qual no surt en el carrer. Com veus, aquests dos ja estan instal·lats. Observeu que la inclinació és important. Aquí els vents dominants venen d'aquella part, de component nord. Per tant, no tindria sentit col·locar-los en paral·lel en el carrer, a la platja, no? Han d'estar en direcció al vent. Aquí trobem un altre sistema de protecció d'onar, que és el sistema de pals i cordes, estancament blanc. Impedeix el pas de l'usuari i això fa que la pròpia duna, la mateixa duna, el vent hi depositi l'arena. Aquí, com veiem, l'arena ja s'ha anat depositant, veient les formes que fa el vent, pel simple fet d'haver-hi la protecció que impedeix el pas. Si no s'impedeix el pas i la marca per on han de passar els usuaris, arribes a tenir camins per tot. Aquí trobam un espai que s'ha anat regenerant aquests dos o tres anys darrers i observam aquest sistema de captador i també impediment de pas, un poc que fa la doble funció. Aquí la idea és recuperar la part de l'antiga duna, perquè abans això era arena, com a la platja, i el tancament el que fa és això, que primer comenci la vegetació i després va creixent la duna fins que estarà totalment regenerada. Aquí podem veure una petita zona
donar molt ben recuperada. Des de fa 4 o 5 anys que s'ha impedit el pas en captadors d'arena, en el sistema de contenció que tenim per no perdre arena cap en el carrer, l'objectiu final de totes aquestes actuacions, com no podria ser d'altra manera, és conservar les platges al màxim, de la manera més natural que puguem, tant a la zona urbana com a les zones més naturals. Conservar les platges perquè no s'erosionin i les puguem seguir mantenint, explotant i disfrutant. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Has pescado un mabre, me han dicho? Un mabre, sí. A ver. Un mabre. Oh, bien grande este, bien bonito. Sí. ¿Qué vos pones? ¿Quién mabre, eso? Este a la plancha ya tiene... Es bueno a la plancha, ¿eh? Ya tiene una noche buena, ¿eh? Un rato. Eso es un buen mabre. Eso es sí. Un pez que vive dins arena siempre. Sí, la arena. No está por la roca, no es mai. No, en la roca no aquí, están. Aquí pescando dins arena y només hay peixos d'arena. D'arena. Pesa 380 gramos. ¿L'has pesat? Sí. ¿Y el més gros escari que fas tú por aquí? Bueno, el otro día saqué un pulpo. ¿Un pulpo? Casi de 2 kilos. Aquí también. ¿Y también valen? Sí. No, no eso valen. No entra. ¿Y el mabre más grosso que has pescat? Bueno, saqué una arcúria de 800 gramos. ¿Un mabre de 800 grans? Sí, enhorabona, porque es sí, un buen mabre, 800 sí, grans. Sí. 800 grans debía ser... Sí, hacía 40 grandes de largo. Vaya peix més guapo, sí. Un mabre de 800 grans. Sí. ¿Qué vols fer? Vos pensava que serien petits? Aposta tremollant quan són petits. Ai, grandes, sí. Perquè arriben a fer 800 grans, sí. No? Molt bé, enhorabona. Això de qui és? Pedro García, 1 quilo 412. Blas, 1 quilo 218. 1 quilo 152. Li falta no res? Sí, no. No entra. Conte com a mig quilo. Una ratjada. Hace 640, la podemos quitar. I conta només mig quilo? Només conta mig quilo. Conta mig quilo només, perquè el que passa de mig quilo només té un pes màxim. Sí, sí, mig quilo. Conta mig quilo. 1 quilo 70 més mig quilo. 1 quilo 570. Un altre retxó. 286 grams. Bueno, això està fet, eh? Ha anat més o menys bé. El que havia dit, sobretot ja, mabres. Sobretot no. Mabres. Han sortit, he vist un parell de retxets. És que ha guanyat, ha fet 1 quilo 720. Ha guanyat en Noveldo, la primera posició. Segona ha fet en Pedro Martínez. Sí. I tercer en Pedro García. Què te pareix? Enhorabona, tots els guanyadors. Enhorabona, guanyadors. I és que no han guanyat també. I és que no han guanyat també. No ho direm a ningú. Perquè ell ha trobat el peix. Has vist, el perill ha guanyat. Estàs content? Sí. Molta. Saps que ha guanyat per tu? Perquè tu has tirat de prop i els peixos estaven allà a prop, eh? Ara ve el millor. Soparem i cap a casa. Has vist quin pop? Per mi no n'han llifat cap avui, tant gros com aquell. Per mi del cul, digue'm pop. A darrer que ha llifat el teu fill, per què no fem una cosa? Et tu que m'has dit que el pop nostre mallorquí no necessita sal per menjar. Exacte. Ara ho comprovarem. Ja cruet. Però... Així és que se comprova. No, vosaltres ho comprova. Fora coses. Fora coses. Del tot ja ho sabem. Del tot ja ho sabem. Oh! Molt bé, Sebastià, que te'n cuidaran un pot, això. Sí, sí, estic perquè, content. Perquè si no se crevarà, ets ahí. Que si no, no dona. Basta jo tot sol. Sí. I mullant. Dale, dale. Se fuera, rei. Yeah. Gràcies. Adéu. I faran tota la ceba. 2 quilos de ceba. Au, quasi res, senyores. Sí, queda res. Quasi res, poses a prendre. Si aquest diu quasi res i quedarà res. Patronet, venga. Un poquet de sal. I ara un poquet de preu de mal. Dale. És molt bo, aquest preu. Fa una loreta... Aquí que fa fet xans. Uau, ja me pica. Au, ja li pot donar dues voltes. Molt bé, Sebastià. Ara això ho poden deixar fer tranquil·let durant 20 minutets. He tirat la domàtica, de remallet, ben picada. Ara hi tirarem el pop. Pop. Sense marells. Lotes. El sentiu. Sí, ja el sentim, ja. Uau. No, ara el taparem perquè en Joan m'ha anat a cercar una tapadora, que això serà fonamental. M'estaves contant que també li donava una escaldada, un bull, en els pots, sí. Per fer esca. Per fer esca, per escalar. Això no ho he sentit ni mai. Para, hombre. Li donau cuita. Cuita no. Cuita no. Mira, semi. Claro, semi. Semi, tot d'una aigua fresca, perquè no s'acabi d'escaldar. Per tallar la cocció, sí, sí. Perquè no torni vermell.
no ha de tornar vermell. Ah, punyetes. Ah, punyetes. Això no ho he sentit ni mai. Claro. Aquest piquidillo, a més de sai i obert, du un parell de pinyonets, du un parell de mel·la, malament que no se vegi. Això comença a fer planta. Espera, no tapis, l'hem de remenar. Això és un poquet de jerez que li he parat. I ara esperarem que el jerez se redueixi i això ja estarà a punt, el lot, eh? Un quartet d'hora i res més. La massa neta, Ja farem un poquet de suquet. Vinga. Clar. El picadillo és el millor. Remena. Uep, això està a punt, Pedro. Ah, vinga, bon camp. Jo ja te diré basta. No te moguis. No te moguis. No me moguis. Tu estàs de vora tu, eh? Aplega. T'arrepentiràs. Aplega. Vale. Tomeu, on punyetes eres? He de recollir, on pot la barca. Ah, la barca. I l'has arreglada. Ja que tu has fuit. Sí, però mira per què fuit. Tio, tu has vist. Ara t'ho diré, si és bo. He sentit quan arribaves i deies, quina bona visita. Està bé. Bé, no vols el permís, eh? Sí, claro. Ara t'encontraré una d'un pop. D'un pop? Sí, d'un pop. Pop que se passejava per mi de la carretera. Què diu? Sí, va. Jo vaig veure el pop i amb això vaig veure un cranc. I el cranc corria i el pop darrere. Per mi des que res? Per mi des de carretera. Què t'apareix? I fins que no el va agafar no se va aturar el pop. El va arribar a agafar, doi? Va, sí, el va agafar. Bueno, les ets, bon profit. I se'm van tornar cap a la mà, ho sabia, on era la mà. Què t'apareix, Tomeu? Ha volgut la pena, s'espera. Ha sortit molt bo. Hi ha gent que li agrada que se fongui segur, que... Vale, però jo m'agrada que tant es pot com se sipi... Siguin ternes perquè tinguin una mica de cos. A mi, Manolo, el pop, com a aliment, és un aliment que té molt poca grasa saturada. Només té un 0,058. Mare de Déu. I un 1,50 de carbohidrats. Pràcticament tot el que menja és proteïna, o sigui, és un animal d'espots que hi ha, que no té malalties, ni cap virus, ni té res. És molt sa. Salut per tots. Molt bé, Pedró. Salut. Les poetes d'esports del Cudi. I per tots. Això sí que és gent de la mà.